Això és La Corda Fluixa, un podcast sobre música, caos i un equilibri bastant discutible, amb Jordi Vives i Marc Granger. Benvingudes i benvinguts a La Corda Fluixa. Els qui ens heu seguit des del principi segurament no se us escaparà que el programa Mandant per Albo va marcar un abans i un després en la història d'aquest espai. Per moltes coses, per la conversa, per l'ambient, per tot allò que va passar quan els micros estaven apagats, però també per un detall que potser va semblar menor i que amb el temps ha acabat sent important. Aquell va ser, de manera completament involuntària, el nostre primer programa en públic. I l'experiència va ser bona, de fet, va ser molt bona, tan bona que de les persones que aquell dia ocupaven les cadires de l'estudi fora de micros, una la vam acabar fent intervenir en directe i l'altra també tenia coses a dir. De fet, venia amb un projecte musical propi sota el braç, així que pocs dies després d'haver-nos conegut vam disparar DM perquè pogués venir a explicar-nos la seva història amb calma, sense presses i durant una hora sencera. Doncs bé, aquell dia ha arribat, així que Marc, quan vulguis, dispara. La convidada d'avui va començar cantant versions, com tants altres músics, però hi va haver un moment en què va decidir deixar de posar veu a les històries dels altres per començar a explicar les seves. I això, que dit així sembla fàcil, és probablement l'exercici més valent que pot fer un artista. Perquè quan parles de les teves pròpies cançons ja no hi ha personatges darrere dels quals amagar-te, ja no hi ha xarxa. Així es diu el seu primer disc, Equilibris sense xarxa, un treball que neix d'un desamor, però que acaba parlant de moltes més coses, de les absències, dels canvis, de la por, de tornar a començar i de tot allò que succeeix quan la vida et desmunta els plans i t'obliga a descobrir qui ets quan et quedes sol. Un disc que ha anat creixent durant 3 anys, des de notes de veu gravades al mòbil fins a un estudi compartit amb noms com Masoni i Aleix Bou. 3 anys transformant emocions en cançons. Tampoc podem obviar que pel camí ha passat una cosa que no passa cada dia, guanyar el Sona Nou, el concurs que ha servit de trampolí per a algunes de les veus més importants de la música catalana dels últims anys. Però si una cosa ens ha cridat l'atenció de la convidada que tenim aquí, no és el premi, que també, sinó la manera com escriu, la manera com converteix les ferides en melodies i la manera com parla de l'amor sense idealitzar-lo, entenent-lo com allò que és, un equilibri constant sobre un fil molt prim. Avui volem descobrir què hi ha al darrere d'aquest univers tan íntim, saber com es viu això de canviar les versions per construir una veu pròpia i tot el que vagi sortint en el programa, i ens vulgui explicar, clar. De conèixer-la al maig a tenir-la aquí al juny, a compartir una estona amb nosaltres, Chloe Riambau. Hola, què tal? Benvinguda a La Corda Fluixa. Com moltes estàs? gràcies. Benvinguda de nou. Gràcies. Doncs va, vinga, si us sembla bé, comencem amb una ronda de preguntes llampec, d'aquelles que no per curtes ens impediran conèixer-te una mica més, així que quan vulguis, La Marc. dinàmica ja la té. Sí, la dinàmica és fàcil, ja ens ho ha dit, que era de respostes concretes, per tant, avanti. Vale, Chloe, has de passar un any sencer escoltant només un artista. A qui escoltes? Joaquín Sabina. Ostres, nano. Uau, bé, m'agrada. No me l'esperava, aquesta. Jo tampoc i... Però bé. Sí. Molt En bé. Jordi segur que està content. Molt content, sí. Va, què fa més mal? Un missatge de hem de parlar o veure que t'han deixat en visto? Ja. Un missatge de hem de parlar pot fer mal, però al final parlar sempre és el millor, llavors. Un visto fa mal, estar lleig, dura uns dies, però ja està. Un visto. Un visto, vale, bé. Una cançó que t'hagués agradat escriure tu. Always, de Daniel Caesar. No la conec. No, jo tampoc. Vale, Ja, Però us jo ja he escolteu. fet el cupo amb en Sabina, per tant, jo no, ja estic però aquí. l'escoltarem. Va, lloc on et sents com a casa? Amb les meves amigues. Quina és la cançó més difícil d'escriure? La primera o la que ve després d'un premi com el Sona Nou? La que ve després. Per pressió. Sí. Vale. Un guilty pleasure de la música? Joaquín Sabina. Diré una cançó Val. que el meu pare em matarà, de Mecano, Hijo de la Luna. Ah, això és el guilty pleasure, eh? Molt bé, vale. Sí. Bé.
Una cançó que li agrada a moltíssima gent i tu no acabes d'entendre. Alguna de Quevedo. T'agrada, Quevedo? Sí? Gens. Ah, no? No. Vale. T'agrada a tu? No. Vale. Quevedo, no sé qui és. Bueno, és que portem Sabina, Mecano, Quevedo... Què? Estem entrant en una dinàmica guai. Està bé, la cuerda floja, ja està. Sí, de dijous vespre. Vinga. Va, una col·laboració somiada? La que vulgui, eh? Sí, la que vulguis, vola alt. Vale. Dijon. Vale. Si demà et diuen que no pots fer més música, a què et dedicaries? O què faries amb la teva vida? A la moda. Sí, tinc una màquina de cosir, m'agrada molt cosir. Algo així faria, sí. Ole. Sí. Artista. Sí. Fi, artista. Va, i per acabar, artista que t'agradaria que féssim seure aquí a la corda fluixa? El meu teclista Pau Piripau. Vale. L'escolteu i... Exacte, sí, ens l'apuntem i tu ens recomanes. Exacte, Sí. i llavors que vingui un dia. Jo el recomano. Que bé, doncs escolteu, ara sí, comencem amb l'entrevista ja més a l'uso. Començarem apuntant cap als orígens. Durant molts anys cantaves versions, i ja ho ha apuntat també en Marc. Recordes el moment exacte en què vas pensar crec que tinc alguna cosa més a dir? Sí, he de dir que no va ser idea meva, o sigui, em van arrencar una mica en Mason, en Jaume i l'Aleix. Llavors, bueno, va ser el 2023, arrel de que jo feia versions i versionava Purgatori d'en Jaume, doncs em va dir, vale, gravem-la bé. La vam gravar, que és la que ara està en el disc, i llavors em van dir, tu, prou de versions, i comença a escriure el teu i fem un disc i t'ajudem i va ser llavors, o sigui, finals 2023. Molt bé. Hòstia. Quan vas començar a escriure les teves primeres cançons, eres d'aquelles que les guardaven en un calaix o que t'agradava mostrar-les? No, no m'agrada ensenyar res. No? No. Perquè creus que no és prou bo o Bueno, perquè ets sempre- molt perfeccionista? Les dues, o sigui, soc molt perfeccionista i també sempre hi ha aquesta cosa de que el teu sempre és el pitjor, una mica, i bueno, també fa vèrtic ensenyar una cosa tan personal. Íntima. Sí. Però bueno, s'està treballant. Sí, clar, perquè en quin moment llavors l'ensenyes? Bueno, clar, en el moment que... En el cas, quan estàvem gravant el disc, doncs cada setmana que quedàvem jo anava ensenyant, fèiem feedback, però clar, no m'ho puc amagar. O sigui... Clar. Hi ha un moment de producció que... Sí. Que hi ha alguna cançó de les que has escrit que a dia d'avui no t'atreviries a ensenyar? No m'atreviria perquè ara mateix no m'agrada, o sigui, ara, bueno, penso que la faria diferent, la que tanca el disc, que es diu S'ha fet de nit. Ara l'obviaria. Ni entraria al disc, eh? No. Vale, bé. Molt determinant. Molt bé. Resposta curta. Vale, a nivell de referències musicals, recordes quines et van inspirar al principi i quines t'estan inspirant avui? Sí, sí que és veritat que al principi era tot una mica molt a l'aire, és a dir, no sabíem ben bé què estàvem fent i vam buscar una mica de tot arreu, tant, per exemple, d'aquí, la Mar Pujol, la Magalí d'Atzira, la Núria Graham també, que va venir a fer unes guitarres i va estar molt guai. I llavors doncs, hi ha una noia que es diu Cleo Soul, que mola molt. Bjork també és bastant referent, encara que no tingui gaire a veure. Masoni també, sempre un referent molt clar, inclús Lecoq. També? Sí, vam tirar molt cap a casa. Molt bé. I bueno, ara que estem fent temes nous i així sí que estic com expandint bastant i pillant Dijon, Daniel, com he dit abans, Caesar. Sí, però
Bueno, una mica de tot. Inclús Sabina seria una També, inspiració, saps? Vull Clar. dir, sí, no té res a veure que la música no sigui igual a la meva, sinó com... Sí, sí. empapar-me. Sí, les sensacions, les lletres, tot això. Sí, sí, Clar, molt bé. Escolteu, si anem al moment de guanyar el Sona Nou. Què recordes d'aquell moment, quan et diuen l'has guanyat? Bueno, he dit que portàvem unes birres de més tot. Vale, bé. Però bueno, molta alegria, sí. Ho vam celebrar bé allà a Plaça Catalunya. I molt... Bueno, un abisme una mica, o sigui, tampoc no sabia com el que em venia, llavors va ser com, vale, guai, he guanyat, però no en tinc ni idea de què toca ara, Vale. però estupendo. Següent pantalla, no? Sí. Perquè és el mateix dia de l'actuació. No és el mateix dia de l'actuació, o sigui, De Plaça Catalunya. el dia que diuen qui és el guanyador. És el mateix. Sí, sí, sí. Vale. Clar, és que a mi em passa una cosa que des de Sí. fora sembla que guanyar el Sona Nou, vull dir, sigui una cosa que et canvi la vida. Des de dins, com es viu això? És realment així o...? No, crec que no. No m'ha canviat la vida, no? O sigui, evidentment he tingut... No, la vida musical, eh? Sí, Sí, no, no? clar, evidentment. Sí, la vida musical sí, he tingut un avantatge molt gran i com dèiem abans és un trampolí. Ara estic en una discogràfica, tinc bolos, tinc una banda i m'he espavilat molt, cosa que abans potser m'hagués quedat apalancada i no hagués fet com totes les coses que se m'exigien en aquell moment. Llavors sí, és una empenta molt gran i m'ha ajudat en molts factors que si no, jo sola no hagués fet. Sí. Vale. I guanyar aquest tipus de concurs t'aporta més il·lusió o més pressió? Una mica de les dues. De les dues. Sí, il·lusió està clar que sí, estic molt contenta, però també noto la pressió ara. Abans, bueno, al fer el primer disc va ser com tinc aquesta situació, anem a plasmar-ho i jo què sé, ho traiem quan vulguem i ho anem fent. I ara sí que ja tinc com dates i és com... De tot és més business, no? Sí, ara és Clar. com... Vale, ara és una feina. Clar. No és com... Vaig escriure perquè... Sí. No és un hobby, no? No tant. Va, hi ha algun consell que recordis que et vagin donar en aquest procés de tot el del Sona Nou? Que em donessin directament o que jo m'apliqués com fer-ho sense la pressió i el neguit aquest com de guanyar i de voler arribar... O sigui, no, de disfrutar del camí, que al final és el que vaig fer. Jo no sabia ni què era el Sona Nou, o sigui, em vaig presentar per pura casualitat i jo diria això, com disfrutar del procés i sobretot com aprendre molt. A mi m'ha anat molt bé a nivell de grup i d'establir com unes bases i de dalt l'escenari, llavors sí, disfrutar i aprofitar l'aprenentatge, però no obsessionar-se crec que no és bo. Vale. Clar, i el fet d'haver-hi anat sense tampoc ben bé saber on et presentaves, no? Això surt molt, és a dir, hi ha molta gent que entra a programes de la tele o que guanya coses i tal, que, no, i és que m'hi va presentar un amic. O Sí, ja... no, és que m'hi va presentar la meva cosina. veus? Si fos per mi, no. Això és típic, eh? És molt típic, sí, i després acaben guanyant i... Bueno, clar, sí, és el que li ha passat a la Chloe, clar. Sí. Aviam, bloc 3, equilibri sense xarxa. Neix d'un desamor? Sí. En quin moment allò que estaves vivint veus que pot passar a ser un projecte musical? Poc després del desamor, de fet, va anar com tot de la mà. Pràcticament va ser alhora. I mira, no, o sigui, no ho vaig veure com vaig escriure d'això que m'ha passat. O sigui, simplement va ser com, vale, m'ha passat això i m'han dit que he de fer un disc. Doncs vaig a veure què em surt. I vaig anar escrivint com de tot el procés de la ruptura, que és molt dur una ruptura, però també com de totes les coses bones que et trobes dins una ruptura, que és com, vale, hi ha una vida nova que no has estat veient, hi ha gent, hi ha amics que tenies oblidat, o sigui, no tot és trist. No. I bueno, el disc és una mica això, com la muntanya aquesta, un dia estàs avall i De l'endemà... contrastos, no? Sí. Bueno, vam tenir una convidada nosaltres aquí a la Corda Fluixa, a Tèria, Sí, és veritat. que Hòstia. el seu disc és tot, o sigui, és etapa per etapa tot el procés Del dol, d'una ruptura. Sí, Ja. sí. És veritat. Aleshores, escriure totes aquestes cançons et va ajudar a superar-ho una mica o al contrari, et va fer reviure coses que potser no volies reviure? No, em va ajudar moltíssim, de fet. O sigui, va ser com una teràpia
vaig anar a teràpia, però a part, Teràpia curativa. sí, no, molt i molt. O sigui, ho penso i sí, em va salvar. I quan escoltem aquest treball, estem escoltant una història real o hi ha ficció? És a dir, basada en els sentiments que vas poder sentir. No, és real, 100%. És real 100%. Sí. Sí. Molt bé. Vale, Chloe, si les fonts no ens enganyen, el títol del disc surt d'un quadre que tens a casa del teu pare. Sí. Vale, quan el vas veure per primer cop ja vas dir, ostres, això ha de ser el títol del disc o li has donat significat al cap dels anys? No, o sigui, el quadre està a casa dels meus pares i és pintat pel meu pare, però és un quadre que porta tota la vida allà. I jo l'he vist, però no m'he parat a mirar-lo. I pues, un dia que estàvem parlant hem de trobar un nom al disc, perquè tot això tenia el disc, i el nom va sortir setmanes abans. Vull dir. Vale. I no ho sé, mirant el quadre i tal, i el meu pare em va dir, o la meva mare em sembla que va ser, hi ha equilibris d'amor sense xarxa, perquè el quadre es diu d'amor. D'acord. I jo, per què tal? I em va dir, mira el quadre. I em va fer... I ens el vam estar mirant i és literalment dues persones intentant tocar-se en una corda... Una corda fluixa. Una corda fluixa, sí. Fent equilibris sense una xarxa a sota i com tota la reflexió que porta, que és una mica això, l'amor, no? Entregar-se a algú sense por al que pugui passar. Molt bé. I em va agradar i em va fer il·lusió que fos una cosa del meu pare. Clar, I... és com un llegat, no? Família d'artistes, Sí. T'anava a dir, per fer aquestes reflexions has de venir d'una família d'artistes. Sí. Hosti, molt bé. El disc parla això, de deslligar-se d'una persona. Què creus que costa més, deslligar-se d'una persona en concret o de la idea que t'havies fet d'aquella persona? Jo crec que ara vist de la idea, és a dir, a la persona te l'estimes, jo la segueixo estimant, inclús ara som molt i molt amics, però és com tota la idea que tenies, tot un futur, tota la por a estar sense aquella persona i està clar que després de tants anys et trobes sol i no saps a on aferrar-te, o sigui, si has estat acompanyat molts anys i de cop et quedes sense ningú al costat, és terrible. És xungo. És terrible. Però per això també estan els amics, no? Clar. Sí, és el que comentava ella. Llavors, clar. jo crec que és la idea, perquè persones n'hi ha mil i Clar. et lligaràs, et deslligaràs 1000 vegades, però sempre hi ha aquesta por de quedar-se sol i de començar una cosa de zero, però crec que és el millor, com fer aquest procés i aprendre-ho, sí. Hi ha alguna cançó del disc que encara avui et costi cantar? Sí. Hi ha un tema en concret que es diu Aire entre tu i jo, que més d'un cop quan l'he cantat he plorat. Sí, Sí, llavors... Uau. I tot i no... O sigui, és com... Jo ja està superat i ja està. Però és curiós el fet de reviure-ho i de treure les emocions a través de la música. Clar. I sí, és quan s'acaba la cançó, és com... Tot el que puguis sentir no té res a veure amb el que era la relació, sinó com el moment ara, doncs aquesta cançó en concret. Hòstia, que potent. I que autèntic, també. Abans ens has dit que hi havia una cançó que deixaries fora, però n'hi ha alguna que l'escriuries diferent? Bueno, potser aquesta... És que sí, et diria aquesta. Vale. Sí. És la que tanca el disc, no ens has dit. No està morta del tot. És a dir, No. Simplement li donaríem una segona oportunitat. Sí, I una ja volta, està. i ja està. Una volta. Però a nivell de melodia o a nivell de lletra? A nivell de lletra, sobretot. Faria diferent. Vale. Molt bé. Va, procés creatiu. Entenem que has passat de tenir notes de veu al mòbil a acabar treballant doncs, això amb gent com Masoni o Aleix Bou. Què és el que més t'ha sorprès del procés de producció? M'ha agradat molt treballar amb ells. Són molt currantes, o sigui, s'ho han currat moltíssim. En Jaume m'ha ajudat molt. I sí que és veritat que al principi estava molt amb mi, molt a sobre, i em va ajudar amb algun tema en concret, i llavors doncs, també veient-lo en ell treballar i veure com saber quina era la manera i tal, em vaig decidir com deslligar-me'n i dir-li, vale, doncs ara vull fer-ho sola. I també em va agradar molt com prendre aquesta decisió, va ser una mica
aviam què passarà, perquè era el primer. I no, crec que vaig fer bé i que va molar seguir el camí jo sol amb l'Aleix. I l'Aleix molt bé, o sigui, li tinc molta confiança i crec que ens coneixem molt bé i sap el que m'agrada, sap el que no, llavors crec que ens complementem guai. I l'important que és això, Sí. Al final, quan entres a un estudi... Sí. Sí, tenir aquesta sintonia amb el productor i amb la gent que t'acompanya a tot aquest procés, jo crec que és una cosa essencial. Sí. I màxim quan treballes peces que parlen dels teus sentiments, no? Vull dir que tu estàs allà exposat, per tant has d'haver una confiança. Has d'estar còmode i no deixar-te de vergonyes o o sigui, això és el que hi ha. Perquè sí, o sigui, i més quan estàs parlant d'algú personal, si estàs incòmode o si no tens prou confiança, que no sortirà. Clar. No... I parlant una mica d'això, tu ets més defensora de la idea original o deixes que et transformin les teves cançons una mica com ells? Jo deixo. O sigui, totes les idees són bones i quan més caps millor, llavors jo encantada d'escoltar. L'altra cosa és que després es faci o no, però no, sí. I algun consell específic que recordis que t'hagin donat al llarg d'això, del procés de producció? Bueno, de fer-ho sense por, Sí, sempre he tingut com moltes pors. Al final estàs fent una cosa teva i ensenyar-ho i és com... Bueno, és una cosa molt nova també, però de fer-ho sense por, de cantar sense... Treure't totes les pors. Al final estàs fent el que t'agrada, ho estàs fent de manera pura i sense esperar res a canvi. També això és molt important, crec. No esperar que treguis un disc i de cop et vingui tot, o sigui, no, jo no he fet música, no faig música per això. Per això. Llavors, sentir-ho en tot moment i no oblidar-se de per què fas el que fas. Sí. Per tant, seria aquest el consell sí. que passaries quan siguis mentora d'algú, no? Sí. Va, i tornant una mica al disc, hi ha algun detall en el disc que tu creguis que és importantíssim i que la gent no percep? No, detall com a cosa que jo digui és que s'estan saltant veure això, no. Sí que penso que hi ha cançons que haurien d'estar una mica més valorades que d'altres, però això va com va i els gustos són gustos. Molt bé, mira, aquesta precisament era la següent pregunta, era de quina creies, o si hi havia alguna cançó que creies que hauria d'estar més valorada o que tu la recordaves com amb més estima, no? en el procés de creació i que ara vegis que no està rebent el reconeixement o que no li notes, no? Te diria Res no quedarà, que és la cançó que va venir la Núria Graia a gravar i va ser molt especial. Ho vam fer en el mateix moment, ella va gravar les guitarres a la primera, perquè és una crack, després jo vaig cantar i també la primera, i també em fa il·lusió aquest tema perquè és el primer tema que vaig fer en la meva vida. Vale. I no sé, tinc el paper guardat com un paper així petit. Com un tresoret, no? Sí. I em fa molta il·lusió que estigui en el disc. Vull dir, però no parlava ni d'aquesta ruptura. Llavors, aquest tema. I si no, Les hores, que és un tema que vam fer així una mica per provar i ara em flipa i m'agradaria que la gent li molés igual que a mi. Igual que tu, no? Sí. I al contrari, també t'ha passat, m'imagino que hi ha alguna cançó que ho ha patat més i que tu potser no era de les que més t'agradava. Sí, La primavera. És com la que més t'ha escoltat i la que la gent més m'ha dit és la meva preferida, és que t'enganxes, que tal, i és com... Vale. Pues vale, no? Sí. També jo l'he escoltat molt més i al final acabes cansat. Però penso que no és un tema que jo m'escoltaria així com en bucle i diria, m'obsessiona. No. Molt bé. Però, vale, mirem endavant. Què et faria dir, per exemple, d'aquí a 5 anys, que tot aquest esforç que estàs fent ara ha valgut la pena? Jo crec poder seguir fent música, poder seguir només fent música, perquè jo estic currant en un altre lloc i vaig fent mogudes perquè la música no dona. Clar. Llavors, crec que seria poder viure d'això, poder viure tranquil·lament i veure que hi ha una estabilitat en
en la música i que és una feina valorada que costa. I per aconseguir-ho, tens alguns objectius a complir, allò com a coses més concretes? És a dir, que ara estiguis veient que per ofici són coses que s'han de fer? Bueno, tocar molt en directe, crec que és molt important. Llavors, sempre que puc, dic que sí. Però bueno, fem molta música, crec que és important com no parar i tenir sempre material i sempre crec que anar una mica més enllà, vull dir, ara he fet un disc i el segon pues, que sigui millor. Vale. Vull dir, potser és que el segon disc no té res a veure amb el primer, crec que no m'he de quedar com amb una idea o un estil en concret, sobretot perquè és la primera cosa, vull anar provant, però sí, sempre mirar una mica més enllà i mirar com a objectiu de futur, sí. Molt bé. Sí. Clar, això que deies de fer molts directes i tal, clar, tu ets de la Bisbal. Notes que et costa una mica més el fet de viure allà i no estar aquí a Barcelona, que potser és el lloc on es fan més directes? Noto que és complicat entrar en el cercle de Barcelona. És a dir, jo tinc bolos i estic contenta dels bolos que tinc, però Barcelona és un lloc que costa molt. Crec que ja hi ha com uns cercles, uns grups creats i, bueno, si no tens cert estatus, potser no t'obren les portes. I acabes d'entrar, no? No. El contacte, el networking. Sí. I també doncs, em passa perquè jo vinc de la Bisbal i no té res a veure. Clar. Però bueno, Tot i això, allà sou un bon tou d'artistes que, a més a més, esteu bastant connectats. Llavors, entenc que també ho aprofiteu, això? És a dir... sí. No, i que al final per allà també es fan festivals i es fan coses. No, evidentment, No, clar, sí. sí. Sí, no està mort. I realment és un territori on, sobretot quan arriba l'estiu, Sí. hòstia, et despunta per la quantitat de festivals que hi ha. Però, a més, crida l'atenció, bueno, abans en parlàvem, no? que hi ha un bon grup d'artistes que s'estan movent pel panorama i que sou d'allà, per tant... Sí, a mi és el que m'agrada de la Bisbal. Al final hi ha molt de companyerisme, no hi ha gens de competició entre nosaltres, o sigui, estem com apoyant-nos i som una família. I, bueno, sí que és veritat que fora de la Bisbal veig com més això de les distàncies i de... Sí, però estic contenta de sortir de la Bisbal i de que fem les coses d'aquesta manera. Sí. Vale, si una persona no ha escoltat mai a Chloe Riambau, per quina cançó li diries que comenci? De maig a juny. Sí. Vale. Sembla bé. Sí. Vale, sí. Crec que sí. Jo crec que també és una de les més escoltades, no? Sí. Al final. Sí, no sabia si dir Si te'n vas, perquè també és molt especial, però... Home, Si te'n vas, des del meu punt de vista és la meva preferida. Sí? Aviam, sí, per mi és especial, però crec que a l'hora d'ara d'escoltar un tema m'escoltaria un tema com de maig a juny i m'agradaria més tirar per aquí que no... Si te'n vas, però és molt especial i m'agrada igual i té moments molt bonics. De maig a juny potser és com més intensa, sí, no? És més... Sí. Vale, i si poguessis enviar-li un missatge a la Chloe que encara cantava versions, què li diries? Que no pari i que estigui segura d'ella mateixa i que estic molt contenta de que fes versions i estigués tants anys fent versions perquè m'ha portat a coses superboniques que no m'hagués imaginat, sí. Clar. En aquell moment era com, bueno, estic fent música... Bueno, com que no t'ho acabes de creure tampoc, perquè és com que no són temes meus, bueno, estic aquí cantant coses, tu ets músic, bueno, faig versions, tal, però que sí, que tot és música i que m'ho creiés i que tard o d'hora acabaria fent-lo meu, sí. I és veritat, hi ha molt aquesta percepció entre la gent, però és la pròpia gent que fa versions, perquè l'altre dia també estava parlant amb un col·lega que té un grup, Vivian, i li deia, no?, del pla, ella em deia, el dia que fem versions, que fem cançons pròpies ja vindrem a la Cort de Fluixa. O sigui, com desmereixent molt el que fem. I li deia, hòstia, però aquest cap de setmana has tocat davant de 200 persones. És a dir,
realment estàs fent música, estàs assajant, estàs currant, estàs... tot això. Però bueno, hi ha com aquesta percepció, no, encara? Sí. Sí. I en canvi els d'Operació Triunfo, mira, passen la vida fent versions i surten a tot arreu i són... van omplint Sant Jordis Sí. i super desacomplexats. I els d'Eufòria. d'Eufòria, Sí. otro tanto de lo mismo. He dit Operació Triunfo perquè ja entra dins del pack Eufòria, no? Però ja és això, sí. Vull dir que al final és creure-s'ho i és fer-ho bé. No? Al final és tenir aquest respecte per la música, sigui la que facis, i és això. Doncs escolteu, abans d'acabar l'entrevista, en Marc sempre vol fer un minijoc, així que va, vinga, Marc. Vale, Chloe, et proposo 3 cançons i 3 situacions. Aleshores, has de posar cada cançó a la situació que tu creguis, vale? Les 3 situacions són el funeral, Vale. una nit de passió forta i el moment àlgid d'una festa. El meu funeral? El teu funeral. El teu. Vale. I les cançons són Billie Jean, de Michael Jackson, Vale. o si la vetes també, com va fer en Dan, podem posar Bohemian Rhapsody, de Queen. Vale, fotem aquesta. Sí? Sí. Vale. Doncs Bohemian Rhapsody, Bon dia i Si te'n vas, de Chloe Riambau. Vale. No, ja està. Si te'n vas en el meu funeral, està clar, perquè estic marxant, m'he mort. Bon dia, final de festa, total. I Bohemian Rhapsody... Sí, Per la nit de passió, per la nit de passió. Mamma mia, mamma mia. Bueno, Sí. perquè té molts canvis de ritme. Té en molts realitat. canvis, Clar, sí. pots anar de Es pot fer servir l'eufòria tota, sí. exacte, a la passió, Sí. a la intimitat. Està perfecte per... Mira, t'ho Oi? compro, això, eh? No? Sí, Sí? I no a ho havia més a més- pensat, però... A més, és llarga, o sigui que... Ideal. Bueno, T'assegures llarga o curta, per depèn d'aquí, Bueno, eh? clar. També. t'assegures 8 minuts de passió, amb les altres t'assegures 3 i con Dios, llavors... Bueno, així no se t'acaba mig... Clar, exacte, vull dir, quedes allà l'has de fer pillat. aguantar. No, a mi se'm faria molt llarga. Eh? No, clar, això ja va, depèn de persones. Clar. Hòstia, no acaba això. No, i en Freddie Mercury cridant a l'orella. Hòstia. Bueno. Ha de ser cansadíssim. Però bueno, està molt bé, m'ha agradat i s'ha sortit bastant de la norma, perquè Sí. realment Quasi tothom posa el bon dia pel funeral. bon dia pel funeral i a ells mateixos pel... És que si Ai, te'n no, no, vas... no. Pel nyiqui-nyiqui. Clar, és molt raro això. Sí. Primer que la cançó no dona, Clar. però escoltar-me a mi... No. No, Me'n vaig corrents. No. I que es quedi sola la persona. Crec que són Sí, 3 no. minuts i pico, també em sembla molt, eh? Ja que s'ho acabi. Sí, no, jo me'n vaig. Bé. Vale, doncs ara sí, donem pas perquè arriba aquell moment del programa on entreguem les armes, les passem a algú que, pel que ens està demostrant cada setmana, en sap una mica més que nosaltres, o almenys això fa veure. Així que benvinguda de nou a la corda fluixa. Judit, t'obro la porta, un moment. Pregunteu-me, Judit, què has portat? I què, Judit, com estàs? Com ha anat aquesta setmana? Què ens portes avui? Molt bé, ha anat molt bé aquesta setmana, Vale. molt... Sí. Hem de fer una caràtula, eh? Hem de fer Sí. una caràtula Molt per aquest fructífera. moment d'entrada, Sí, talls, de hem de fer una talls, caràtula. sí. Però S'ha sempre caigut queda el bé, vinil, ja està, he fet el- Sí. No ho he entès. Algú Bueno, faré. mentre no em feu Berta, passar vergonya... Vinga. Vale, he creat un joc molt divertit. Segur que us ho passeu superbé. No, de veritat, és sí. Vale. Mola. Es diu Lletra o Mentida Vale. i, o sigui, jo llegiré una frase i heu d'endevinar. O sigui, no, heu de dir si creieu que és una cançó o creieu que me l'he inventat jo. Vale. Hi ha algunes que és prou senzill, però vaja. Vale, intentaré no cantar segons què, perquè gairebé. Vale, començo amb la primera, vale? Vinga, valora't. Proposa un tema al cantant, un que rigui de tu i de mi i d'aquesta història que s'ha anat acabant. Què creieu, que és cançó o me l'he patillat jo? Jo puc contestar, és que jo... No, però espera, Chloe, tu saps, et sona d'algú? Aquesta pregunta vol dir que és d'algú? O sigui, Hola, juga que a la abans- psicologia, eh? És de el... fet, sí, és vale. complicat com parli perquè llavors sense voler dir la resposta. Vaja, que no. No em sona, però... A vosaltres És us que sona clar, és del bona 2008. gent. És del 2008, eh? Sí. Com no li ha de sonar en aquest, si està Hola. boig? No, jo la vaig descobrir més tard, Ja. també. O sigui... sí. Proposa un Vale, tema al però és cantant, bastant un mítica. que rigui de tu i de mi i d'aquesta història que s'ha anat acabant. Un que ens defineixi en 3 acords. Esclar, Un que ens aquest és un expliqui friqui, a la és un posteritat. friqui de... Un Un que que- conscientment sigui un punt i final. Dolors. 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 Ai, vale. Un que sigui impossible de...
Vale. Que sembli impossible és igual. que pugui m'he acabar. liat. Això, Següent. sí, possible. Vale. Pues explico. És el tercer... És Idolós, de Manel. Vale. És el tercer tema de l'àlbum de debut, que... Bueno, increïble. És dalt? Tercer tema de l'àlbum Ah, vale. de debut. Els millors professors europeus, publicat l'any 2008. El tenim I aquí, ja Judit? mític de la història. És veritat. És Feia que pinta, Manel, em Feia sonava pinta, d'haver-ho Pots vist. ensenyar i tot, eh? Sí, sí. Discazo. Sí. Gràcies. Nascut? Maquíssim. Mira, abans que en Bad Bunny, van fotre les cadires. Sí, aquests és que aquí. no. És veritat, és la mateixa. Vale. I, bàsicament, un moment, que he fet una cosa molt Uns maca aquí. visionaris, eh? He escrit una cosa molt maca, en sèrio. Idolós és l'últim ball d'una parella que no pot continuar el seu camí junts i que busquen una cançó que conscientment sigui un punt i final a una història que ja no és important. Molt bé. He dit ja... Bravo! Vaja. Això ho has escrit tu? Gràcies. Molt bé. No, Ben i tractada. m'ha sortit a mi Lletrista. i sí, podríem dir-ho. Ai, aquesta... Vale, la següent. Em diu... És que soc tota perquè ho estic dient tot T'ho estàs ja. fent tot a tu. Vull dir, t'ho estàs És fent que tot tu, és eh? complicat Està bé, aquest està joc, bé. Va, és va, complicat. tira. Vale. Em diu que torni cap a casa, que pinti parets, que estripi els llibres, que llenci la roba. Uah, no em sona gens, tio. No, és que me l'he inventat. No existeix aquesta, no? Aquesta és Uah, serà purgatori? Invented. Serà? Yes, it is. Serà? Del Jaume Masoni i versionada per la Chloe, Yes. que és un temón, i forma Sí. part del disc Cançons robades de l'artista bisbalenc, publicat l'any 2018. 10 anys més tard que Manel, mira. Vale. La lletra parla d'una espècie d'alliberament... Això és una opinió personal, Ja. Me l'he tret jo. La lletra parla d'una espècie d'alliberament personal que el protagonista viu en primera persona i que el porta a començar a prendre decisions de manera individual, sense dependre de ningú, tot dient soc jo qui farà, soc jo qui dirà. Molt bé. Ah, i jo et volia preguntar, què opina el Masoni del resultat Molt de la bé. teva versió? Perquè Està és molt xula. supercontent. I molt diferent de la seva. Sí, Lo està qual molt ben jo trobo que és produïda, o sigui, molt ja això. parlo. Sí, no? Com... no té res a veure. La seva cançó és superespecial, Mhm. perquè ell és molt especial. Però, bueno, la vam fer a la meva manera i... No, increïble. Li agrada molt, està supercontent i veurem si es fa alguna més. Ah, pues, Bé, deixant portes titular. obertes, Exclusiva. Reel. Exclusiva, tenim... Ja, mira, apunta el minut que ja... Vale, següent. N'he fet 4, que no he avisat. Vale. No sabeu com de bé que s'hi està sent tan jove i estan retirat. M'inventaré alguna excusa per fer veure que estic ocupat. Sí, no et fes veure que no estàs... No, però... Però el joc és per tots? Sí, o sigui, És estic per- jugant sola? Sí, però sí, el Chloe, problema estàs és jugant que sola. han hagut de mirar certes respostes i ja més o menys com que Clar. s'ho saben. No, però jo aquesta la sabia, també. Sí, en Que Marc la sabia. Però Vale, ara vale. ja li has donat una pista. Ara ja sap que sí bueno, que existeix. Sí, és Vale. una cançó. Saps de qui? És que no... Sí, no falla, sí, sí. Però no hauria d'haver dit, i si és mentida, hauria d'haver dit endevineu la cançó i ja, no? Perquè és que no. També. Et sona de qui podria ser? Una frase així de... Pots tornar a repetir? Sí, és, no sabeu com de bé que s'hi està sent tan jove i estan retirat. M'inventaré alguna excusa per fer veure que estic ocupat. És que llegit no és tan reconeixible, Que jo et podria No l'havia tornar a dir que és Manel i... No, vull dir... Manel no és tan irònic, no? Trobo. Podria dir... No ho sé. És actual. Podria dir... Actual. Sí. Anava a dir Albert Pla. Un grup de Saps? rock. Seria com capaç de dir alguna Podria cosa ser així. Albert Pla d'alguna manera. Podria ser. Un grup de Però no. rock. Sí. Que jo De fet, conec. podria ser... Que de fet vam parlar... Bueno, que tu coneguis o no. Temps. Clar, això ja, Però jo no ho ho sé, Chloe. Jo... Els coneixes perquè vam parlar d'ells l'altre dia. Perdó, tio. Però L'altre dia, quina... Quan... Sí. Ah, la competència. Sí, no passa. A la competència, exacte. Ah. Sí, és exactament el mateix format. Si no ho dic, Digueu. És Hipnosi. Ai, És la història... no ho hagués dit. Que no sé si heu vist el videoclip, és brutal. No No. ho hagués dit. Buah, és... Bueno, Em fa gràcia perquè aquesta cançó diu hipnosi fecal, que Hipnosi és com, fecal. com es deien Però en els seus orígens. resulta es que un deien mànager així, els va dir que no, perquè sonava fatal i que traiessin el... I s'ho van treure. Sonava fecal. Què passaria Sonava si facal. tu et diguessin Sonava- que el teu nom no... Clar, és que Tu t'ho és trauries una o no? putada. Limita molt, jo trobo. Si em trauria el meu nom. No, imagina't... No, ara et diuen no, Evidentment. Chloe No, però- Rienbaum no ven. Clar, Has de deixar-te Chloe, a No, seques. o imagina't Mira, que diuen no. el cognom és molt complicat, millor Chloe a seques. Saps què passa? Clar, és- Que jo volia Chloe Seques. Ah, tu volies Ostres, Chloe vaya Seques, girito, eh? ara. Opa, això és un plot Però twist. hi ha No, una altra noia que, com a nom artístic, perquè no es diu així, es diu Chloe. Ah, I ella em va destruir. Ah, i ella no es diu així? No. Ostres, doncs jo et diria que m'agrada més Chloe Rienbaum, Gràcies. a mi m'agrada, Sí. és original. No, no, Sí. sí. I sí, mira, em van dir, bueno, mira de buscar-te un nom artístic, tal...
I jo volia Chloe. Chloe és el meu Clar. nom i crec Clar. que és prou artístic i vaig dir, pues Chloe Riambau. I ja està. molt I xulo, tira pa'lante, no? Sí, Però Riambau és el cognom? sí, És real. és real. És que si tens un nom i un cognom així, per què vols anar a buscar un altre? Sí, no? és veritat que crear-te una cosa que no... Vull dir si que ja diguessis és, Martínez ja és encara, prou però... artístic, vull dir, ja és Sí, maco, sí, ja, no, no. ja Gràcies. surt. No n'hi ha a cada... No és És molt Jordi slay. Fernández, saps? Vull dir... Clar, ja està. Algú es diu Fernández? Ah, tu, vale. Jo dic, no és Jordi Fernández, o sigui, és... No. És més, sí, és més Clar. comú, vaja. Vale, explico aquesta cançó. Forma part del segon disc d'estudi del quartet barceloní. El disc es diu Em sap greu riure, publicat a l'octubre de l'any passat. I aquesta història imagina la mateixa formació sent fastigosament rics gràcies a la seva música, tot i no saber tocar, perquè, com ells diuen, els tios són uns vagos, mai van voler estudiar. Un tema irreverent, sarcàstic i divertit com tota la seva proposta musical. I la última. Per què mai... Per què mai vam poder estimar-nos? Si vaig prometre-li a la lluna de tornar-te a trobar tot i ser fosc. Tot i ser... Sí, fosc. Te l'has inventat. No. És que... No me l'he inventat. No, jo estic fora. Aquesta... No, jo aquí... Pues aquesta cançó potser és menys coneguda, però la recomano molt. Es diu Primavera, de la cantant Drew, que és una... I la cançó bàsicament forma part del seu primer EP, Nobody Knows, o sigui, barreja una mica amb l'anglès, que també va ser publicat l'any passat, a l'octubre, i aquest tema es mou entre el jazz i la bossa nova, que són els estils que acostuma a tocar ella. Mentre la lletra s'acomiada d'una relació ja acabada des d'una perspectiva de retret, de no haver-se pogut estimar, i alhora acceptació sabent que el temps que enyorarem no tornarà mai més. I recomano molt aquest EP, la veritat, està molt bé, i jo la vaig descobrir obrint pel Telecogresca, justament. Sí, qui... Anava a dir que podria ser perfectament Ocas, eh? Sí. Sí? La frase, no? Vols dir? Sí, és veritat. Sí. Per què mai van poder estimar-nos? Bueno, si vaig Sí. prometre-li la lluna, sí, és Està guai, aquesta està cosa guai. amorosa. No, jo dic que em sorprèn, però bàsicament perquè sé com és l'harmonia i no té res a veure Clar, amb t'anava a dir, Bueno, dic, clar. Però és quin veritat rotllo... que És a la dir, quin lletra- rotllo melòdic ens hem d'imaginar amb molt, aquesta proposta? molt jazz. Molt Jazz, jazz. bossa nova, Vale. sí. Ja Sí, no- que ja no és això el res cas. a Llavors ja veure. no. Clar, ja no és el cas. cas. Aquí no Ja està, què tal? Molt bé. Un 6,5, no, el joc, potser? Perquè No, jo No, no, ja no, havia no, xivat. què va? Però al final no t'has inventat cap, Ja. no? Clar. És el que no he entès. Vale? Perquè T'ha quedat et clar, volia no? pillar, la Judit et volia pillar. Estava a Sí. casa i he dit, ala, és que són tan Clar, xules totes, no m'inventaré res. La I Chloe he dit, buscava faré veure. lletristes i ha dit, joder, ara Hauria era de- la meva és veritat, oportunitat. sí, sí. I saps què passa també? Que si és inventada després no ens pots aportar la teva saviesa musical. Hauria d'haver dit, no, sí, és inventada, següent. Saps? Me l'he inventat jo, ja està. Per això, Continuem. i queda no molt hagués lleig. sigut... No. Clar. No té Exacte. gràcia. Ja està, Però ha estat divertit, bé. us heu passat Sí, bé. Sí. molt bé. La pròxima ho posaré a part, perquè ja havíeu vist. Vosaltres. Clar, és que... ja havíem exacte, vist. Ja això- Han fet trampes, ells. Clar, Han fet tingues molta un trampa. document... Sí, però jo A t'he més, dit aquí l'he les... posat el O sigui, mateix. jo he dit les que sabia realment. És veritat. Sí. Si no, no, és veritat, és veritat. I jo també. O sigui, cap. Zero. La de la Chloe, i punto. Gràcies. Exacte, molt bé, com ha de ser. Sí, jo també, eh? Purgatori. No, també, Molt exacte. slay. Home, ni Manel. Ostres, a Purgatori arribes a dir ni idea, i hagués sigut molt bo. T'imagines? Jo crec Home, que... però Hauria perquè sigut duríssim, eh? Bueno, no, sí que ho saps. Jo crec que Vull per dir, aquí ha passat gent que dit potser parlat, li hagués pogut passar això. l'hagués enganxat, no? De tenir lletres i És que dir, dit parlat és xungo. en És realitat. diferent, però jo crec que m'hagués catat. Bueno, m'ha Clar, catat. no, sí. Perquè sempre Sí, hi ha perquè alguna l'has paraula tocat. que Sí. per sonoritat o per cadència et Sí. sona i t'hi porta cap a la I a part que cançó. l'has tocat Sí, o Saps, sigui, diverses vegades. saps què podries haver fet? Haver canviat Era- cosetes. Ai, és veritat. I que ella És que estava pensant, es alguna veiés en el cosa m'hi- compromís de dir, li dic o no? Li dic. Clar, clar. Vull dir, ho ha dit malament. Exacte, exacte. Molt bé, Vale. doncs va, ara sí, continuem amb el programa i passem al següent bloc, aquell on un de nosaltres i l'artista ens parlarà d'un àlbum que fa molts anys l'hagués marcat, així que agafem les pales i anem cap al cementiri a desenterrar alguna cosa perquè ara comença el Club dels Vinils Morts. Marc, comences tu i després li donem pas a la Vale. Chloe. Doncs jo avui us porto això. Díselo. Vale? Clar, no és un vinil de cap artista ni de cap grup, és la banda sonora de Però Pulp és molt Fiction. èpic, molt èpic. Jo sóc un gran fan de Tarantino i, bueno, m'agraden les seves pel·lícules, m'agraden els seus diàlegs, m'agraden les seves escenes, però sobretot m'agrada molt les seves músiques, o la música que escull, precisa, superprecisa per cada escena de les seves pel·lícules, ¿vale? Perquè Tarantino no acostuma a encarregar grans bandes sonores, sinó que fa això, agafa cançons potser que ja existeixen, que són poc conegudes o que estan una mica oblidades i aleshores li dona tot
el bombo que li donen les seves pel·lícules. Per exemple, segur que tots teniu al cap la de Mrs. Lou, que és la dels crèdits inicials. Clar, era una cançó de rock així surfero dels anys 60 que pràcticament no coneixia ningú, clar, i a dia d'avui tothom l'escolta i ja se'n va cap a Pulp Fiction, o sigui, se'n va als crèdits inicials. I una altra cosa és que em sembla fascinant de Tarantino és que moltes de les cançons d'aquesta pel·lícula no són pensades després d'escriure la pel·lícula, sinó que ell es posava les cançons que ja tenia al cap per cada escena i a partir d'aquí començava a escriure el guió. Sí que això és molt heavy, Sí, sí, a la inversa. Vaja. Sí, per això totes les cançons estan com tan ben pensades. També, no? Perquè són el punt de partida, vaja. Sí, són el punt de partida de les escenes de la pel·lícula. I bueno, aquest vinil és bastant nou, de fa una setmana, però mon pare tenia el CD. T'anava a dir, mon pare té el vinil. Mon pare tenia el CD i l'altre dia, bueno, Que bo. vaig veure el vinil i vaig dir, És molt guai. va a casa. És molt guai. Molt bé, Marc. Quieto. Ja bona proposta, Sí. Tarantino, Molt bé, Marc. bones cançons. Fes promo, fes promo. Molt bé. I Chloe, tu tens alguna cosa o què? Mira, jo tenia dues idees Vale. i crec que se m'han xapat les dues, perquè una era Joaquín Sabina Parlem-ne. i l'altra era Parlem-ne. Talking Heads, i l'he vist aquí també i he dit... Sí. Aquest, justament? No, era un altre, però vale. crec que ja no té gràcia. Llavors, Bueno, O sí. No, sí que té gràcia, o sí que té recomana gràcia, sí, algun- clar. Bueno, un altre. Sí? no sé. Sí. bueno, pues dic Sabina. Vinga, ja va. que I dic que no sobran los motivos i la versió en directe. Tinc el CD i recomano molt escoltar-se'l sencer. Jo me'l poso al cotxe, sempre. I bueno, crec que és un disc super especial, la manera que té d'escriure i d'explicar les coses. I a mi, tot i que no siguin les cançons més alegres, crec, em transporta com molta felicitat i molts bons records. És un disc que vaig descobrir currant en el bar, que porto ja com 6 anys, i sempre em porta allà i com tota la nostàlgia aquesta d'estiu i bueno, com molt bons records. També a través d'això vaig veure que teníem el disc a casa meva, Sí. li vaig robar a la meva mare i també em va explicar com que ella se l'escoltava molt més quan era jove i com de les seves experiències arrel de les cançons i tinc com moltes coses amb aquest disc Vale. i molts vincles i sí, crec que em fa especial il·lusió mencionar-lo. No sé si s'escolta gaire o no, no sé. Jo crec que sí. Tinc amics en concret que sí que l'escolten, però amb el meu voltant no... No, No. Jo crec que, exacte, costa una mica, Sí. però sí que trobes a gent com molt Sí. aïllada Que que sí, sí que que sí. l'escolta o que l'escoltem Sí. i molt. I jo recomano 100% escoltar-ho i com Sí. parar-te a analitzar les lletres. Mm. Crec que hi ha una feina darrere. Molt I és important. veritat que et transporta a això, transporta a estius. De fet, la setmana passada va ser un dels vinils que vam parlar, precisament per això, perquè vam tenir a de Gairó, que eren habaneres, i jo l'explicació que vaig fer del per què l'havia portat era per això, era per aquella connexió amb els estius i amb tot i ser cançons i lletres pues que no t'hi podrien connectar, però t'hi porten, no? Molts són discs, com has dit, o àlbums heredats dels pares, llavors Sí. això també fa que siguin com Sí. records de quan eres més petit i... Total. Sí. Sí, el que m'ha sorprès és això, que tu no el vas descobrir a partir d'algun familiar, Ja. No, dels clar. pares. Ja. Perquè Sí, jo tota la gent que conec que li agrada o que escolta Sabina Sí, és veritat. pels Per pares. família. Sí. Sí. No, doncs va ser currant i he descobert molt bona música currant, que després és música que els meus pares escolten, saps? Mm-hmm. Que ja la tenien, no? Sí, però Sí, el recomano Jazam molt. anava de bòlit, al bar. Tots són CDs, Està tenim, bien. tenim una caixa així plena de Sí? CDs. Que guai. Sí, i allà hi ha música increïble i recomano escoltar Sabina. Crec que
pot fer gràcia, perquè Sí. crec que a la gent li fa com gràcia que algú jove escolti Sabina. Almenys quan ho he dit, com he vist comentaris graciosos, però... No, tio. Però inspira molt. I a més Inspira a més, molt. Sí, és un gran va ser poeta. dels pioners de Sí. fer aquest costumisme, de treballar aquesta poesia urbana. Sí. Vull dir, Però també t'he de dir que s'ha de fer una mica l'esforç de separar l'obra de l'artista, Ja. també. Bueno, Això- sí, Ja, esclar. És un tema... Té les seves no cosites. l'estic... No estem defensant No. el Sabina, No. tal, No, calla't. però sí que Com a- l'obra és... De fet, Sí. va ser una conversa que amb en Xavi de Minoria vam tenir, perquè ell, precisament la setmana passada, també em parlava del disc que has dit tu, del de No sobren los motivos. I era això, no? Aquest elèctric i aquest acústic. Aquest Molt concert. xulo. És molt maco. Sí, bueno. Tant ell com mil altres que s'ha de separar. Sí, perquè si no... Sí, ho hauries I segurament de deixar... quan més edat tenen, doncs Sí, ja sí. comencen Encara perquè pitjor, pixen també. molt fora de És temps. que, I malauradament s'ha de separar molt, eh? Ho sé. Sí, S'ha de separar... No dic a Sabina, dic en general, Sí, que sí, hi ha sí. molts artistes que... Sí que, joder... A mi el que em fa por és que nosaltres, la nostra generació, un dia arribem a un moment que també estiguem pixant fora de test i que també diguin hòstia, aquests ho feien Hòstia, molt bé, això però sí. se'ls Jo ha crec de que no. separar. Home, crec que no, l'has de liar molt, Clar, jo clar. crec, de comentar-hi. Però sí, però aquesta gent parla de manera Bueno, desacomplexada dels... no, no espera, té res a si veure. només fossin comentaris... Clar. I accions Ja. que, home, en teoria, saps el que Clar. fas? Sí, no. A mi em fa No por de t'haurà- cop quedar no et com passarà, desconnectat. Jordi. No No et passarà, Jordi. Mantinguem-nos connectats amb la Estem en generació. un altre moment. Jo crec que sí. Que No tenim té una res a Si generació. et veure. passa, doncs hauré de presentar sol, d'acord? De Fluixà. El fas fora Amb i 80 ja anys, està. com en Salat i en Sabina, per... Jo crec que arribarem, temporada 80. Ja, Temporada 80, I arribaràs tu a la temporada. És veritat, ens portem més... Bueno, però estaré jo sola. Exacte. Per nosaltres serà la temporada 90. O sigui, Exacte, seran 10 anys més. No, la 80 no. la La 80 80 no. La 80 no. No sumem més. Escolteu, estem molt bé aquí, però ara sí que sembla que arribem al punt final de la corda fluixa. Chloe, per nosaltres, com ja ens esperàvem, ha estat un plaer tenir-te a la corda fluixa per segona vegada, però sobretot ha estat un plaer avui que estiguessis davant dels micròfons, Gràcies. compartint converses, experiències i tot allò que has vingut a explicar-nos. Moltes gràcies, com sempre, Nasqui. Estava una mica empanat, ara. Sí. El nostre tècnic de so, que sempre que fa que tot soni com hagi de sonar. A J. Riz Productions per confiar en aquest maco projecte que estem construint i, evidentment, a tu, Chloe, per compartir aquesta maca estona amb nosaltres. Slay. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. El plaer sempre serà meu. No, Que no. bé. Sí. I la Clar. Judit, que ens ha acompanyat Sí, també una gràcies. setmana aquí fent uns jocs, també. M'estava ratllant. I escolteu, ara, Chloe, la corda fluixa no pot posar el seu punt i final sense que tu posis aquesta última cirereta en el pastís, així que Som-hi. la guitarra és teva i l'estudi és teu. Doncs ara tocaré Aire entre tu i jo, que és un tema que en el disc està a piano, després en directe el fem tota la banda i quan el faig sol el faig a guitarra. O sigui que 3 versions, avui toca amb guitarra. Fa temps que no sé de tu. Vas marxar i vaig dir amén. Fa temps que vas fugir. Ara fa sol i tot em crema. I crec que és el moment, el moment de dir adéu. Quan tot s'hagi acabat, on vulguis podràs escapar. Fa temps que vas fugir. Ara
i tot se'n mou. Fa temps que hi ha neu, però ja no sento la teva veu i crec que és el moment de dir adeu quan tot s'hagi acabat. On vulguis podràs escapar i crec que és el moment de dir adeu quan tot s'hagi acabat. On vulguis podràs escapar. No em vas avisar de que això no era lineal, que ploraria i encara em faries mal. Gràcies. Com sempre, supereu-me amb la felicitat.